Ei, benvinguts a Kawaii Diana. I avui? Estic molt contenta. què? És que han vingut els Reixos. Ah, sí? I què l'han portat? De arena. T'han portat sorra. He anat a la platja, he fet una palada de sorra i au té. Tira. Una mica de colorant, això sí. A veure, presenta què és això, xica. Kinètic Sand. I aquí es veu un castell. Mai és seca i... No me'n recordo què més. Neon Purple. Neon Purple. Eh? A veure, I m'ha sortit, arena de platja m'ha sortit. però no sé com han pogut saber quin és el meu color preferit. En fi. Vull donar les gràcies per les meves amigues que s'han subscrit. I quines són? La Olena i la Verònica. Moltes gràcies! Lloll. Posar-li del nas. I bona nota a la classe? No. Una sí, l'altra no. Lloll. Vaig a buscar tisores per tallar això, xica. Ai, ai, ai. Quines sonades. A veure. No fa olor. Ensenya càmera. Això és un senyor mojón de color lila. Se sembla la sorra de la platja. Hola, qué chulo. Qué chulo. A veure. No manxa. No manxa. No, què va? T'ha caigut una mica. No passa res. Com l'arena de la platja està una mica més... com a més junta. Se t'han quedat les mans a rosa, eh? Al final sembla sorra de la platja. Aquí tinc que ser motlles. Ja. En el principi se compren molles. No manxa, ja ho veig ja. Bueno, te esposes així una mica, és com l'arena, que també... A veure... Així no és... Nena! Hama Beats. Diu Hama, no diu. És el mateix. Nostre... Ja hem fet això, ho hem fet. Això, Què és això, xica? una bola de slime. Del Minecraft. Això, Diamant, meu. Au. l'ala del meu canal
I això no sé què és. Això és el Mario. Una mica feo. Una mica quadrat. A veure, com funcionen els Hamabits? No sé, perquè jo mai ho he provat. Doncs ara farem uns quants. Per començar se necessita una plantilla, que aquesta és molt petita i anava amb el castoquet. I això és paper de forn. Que passar amb la planxa no es queda... I la planxa també bé. La planxa dels xinos. Mi. Aleshores, necessitem una figureta, un d'això... No, necessitem molts Hamabits. També. 7.000 en necessitem. Més o menys. Aquí en tenim més. Jo me vull inventar una cosa. Perfecte. Inventa, va. A veure, que la càmera no està veient el que fas ni deixes de fer. Xica? No se'm pegui. No solen pegar per res. Fiqueu que es veig al càmera. Si t'has equivocat, ho treus amb això amb cuidadín, vale? Els quants de Minecraft. Espera, quedaré xules. No tenim cap altra més plantilla, perquè si en tinguéssim faríem un challenge. Jo no en sé. Això. Tot un creeper a mida natural de Hamabits. T'atreveixes algun dia a fer-lo? Quedaria molt xulo. Mira, aquest sobre de dalt és com una capsa per guardar coses. I aquí a baix hi podria fer com un armariet, que s'hagués pel costat. Un creeper que en comptes d'explotar guarda coses. Bueno, doncs ja he acabat. Ha fet una bandera rara, un mosaic. I ara es fica aquest paperet a damunt. I la planxa, que està calenta. Ja. Sí, I la que has d'enxufar. sí. A veure, xica, com se planxa? Sí. S'ha fet molt de compte això. Compte amb les mans, pates mans. I amb compte. Veus? Això. Vale? Mira, comença a pegar-se. Vinga, fes-ho tu, xica. Agafa d'aquí dalt. Vas passant, suau. Suau, sense catar. No fredo. Vale. Vas fent així, rapidet, va. I ara, en el canal Cowboy Diana, plancharem. Roba. Farem un canal de planxa.
A veure. No, el teu, millor. Bueno. Una mica més. Així que... Perquè això estava emplanxat. La roba quedava ben plegada. Una mica raro. S'han barrejat. Ja en compte perquè això està calent, calentíssim, senyora. Això està calent. Ara ja es nota més. Veus? Que xulo ha quedat. Ara ja es nota més. Està calent, encara és una mica flexible. Com té els cremos. Fica aquí damunt, el paper de forn. A fer això. Està calentet. I quan se refredo queda tot més sòlid. Això per l'hivern va molt bé. Perquè te pots acalentar les mans. Ei! Ja tenim un hamabit fet, un pixel art. Crea y saborea tus propias chuches. Ui, tira cap allà. Tira cap allà, senyora! Una cullerita. Aquí veiem això per un seguit de res. Una cullera. Un dosificador. 2 biberons. 2 còctels. Chuches. Lo millor de Per tot. menjar. Motlles. Un ganivet. Espera. Un ganivet per tallar d'ani. Allò. Motlles. Això no sé què és. Això no sé què. O si és un biberon o una lupa. Bueno, si és un biberon i això és una lupa. Chupete. Es lo mateix. I aquí venen els... Bueno, Els Coca-Cola, ingredients. Tutti Frutti, tot això. Els ingredients. Coses a... I aquí venen per aguantar les coses aquestes tan rares. I les instruccions. Les instruccions no ens importen. Oh, i tant. Si no, no sabràs fer xutxers. Jo ja en sé de fer. No, no saps fer. Veus, això es fica així. Aquí. Això no sé on es fica. Això ho apartem. Això ho obrim. Dona'm les 6 hores. A veure si s'obria, no? Dona'm les 6 hores. Ara ja ho has de veure. El biberon. Hola, senyora. Venen això. Sí, 8 segures que no les 3. Això. Això. I això. Començarem amb motlles. A veure, què tenim aquí? Una cirera, una fresa, un d'això. Què fas? Coca-Cola. Això per tallar-lo fas un això i el talles a quadres. A veure, quin vols?
Això va molt bé per els aniversaris. Vols que fem aquest, xica? Estos d'aquí? Jo vull fer aquest. No so. El llosito. Ok. Una coctelera. Una coctelera, xica. Què estava millor? Aquí està. Mesurada. Agafem una coctelera, va. 2. Una cullera. Quina? Mira, té una cullera foradada. Això és tallador de pastes. Vull fer l'ou. I hem d'agafar l'ou. Té més un sobrecito. Caigo. Compte, xiqui. Yeah! Amb compte a ser tancar. I què més? Ja, molt de compte. Torni marró. Se torna el color que ha de ser. Coca-Cola. I de què olor el tutti frutti? De moltes fruites. I què és? Tutti frutti. Moltes fruites. Suposo que això ja està. A veure, fem molt lliure. Això, això jo volia l'altre. Ja, però aquí hi ha molta cosa. Hem de ficar molts. Agafem aquest, agafem l'altre, el teu, aquest, que baix. Menys que no s'acabi. I d'aquest farem aquest i aquest el plenarem. A veure, que això suposo que està ja bé, no? A veure, està verd. Verde. Necessito verde más. Compte. Sí, no? I això hem de portar I com? a la nevera. I com? Bueno, primer despedim el vídeo, que està molt baixa la càmera. A veure, xica. Deixarem les xutxes a la nevera. A esta nevera no. I després, si veiem que les xutxes encara han quedat, ja farem un vídeo. Així rapidet. Vale? Despedim el vídeo. Ah, like. I subscriviu-se. Like si us ha agradat el vídeo. I subscriviu-se. Ah, Kawaii Diana. per a més. Ciao. Ciao!